L'entrevista de la ciutat. Dos quarts i un parell de minuts del matí a Òmnium Cultural, i dins el cicle Donem suport als nostres autors presenta avui a Calella el curt dels directors calellencs Joan i Sergi Ferrer Corriols de Llegenda. Avui a dos quarts de vuit del vespre a l'auditori de Can Saleta es farà la projecció i un posterior col·loqui. Hores abans d'aquesta presentació avui a Can Saleta passen pel plató de la ciutat el Sergi. Bon dia. Hola, Sergi. I el Joan. Hola, bon dia. Pare i fill. Fill i pare. Correcte. Pare i fill, fill i pare, que s'entenen molt bé, i això ho veiem cada setmana en el programa La Vinya, també, que feu aquí a la ràdio, no? Correcte, sí. Aquesta relació que teniu tan fantàstica? Jo, bueno, no sé si dir una sort, home, però és tant, aquesta relació que, bueno, segons el meu punt de vista, jo crec que avui en dia s'està com perdent aquesta relació de fer activitats pare-mare amb el fill. Llavors jo crec que tenim aquesta sort de també tenir gustos semblants, sobretot en música, també el tema de la muntanya, i crec que ens coincidim molt bé, ens entenem molt bé, i de moment jo crec que funciona tot perfectament, i esperem que duri. El Joan se'l mira amb adalit, com no podia ser d'una altra manera. Joan, això vol dir que ho heu fet molt bé a casa. No, és el que passa que des de petit que sí. Hem fet moltes coses plegats, sempre hem viatjat junts, hem fet aquestes petites coses complementàries de la vida que són tan interessants, com anar a la muntanya, com escoltar música, i al final ho hem lligat tot i mira, estem fent projectes ja interessantíssims. Molt bé. Avui a Can Saleta, a dos quarts de vuit de la tarda, jo deia la presentació avui, però el Sergi m'apuntava ara abans de començar que aquesta presentació es va fer fa un parell d'anys. Correcte. I després, i de fet els hi va mereixer el Premi Ciutat de Calella, sí. No? De fet, avui hi arribeu a Can Saleta acompanyats de la mà d'Òmnium Cultural en aquest cicle Donem suport als nostres autors. Jo la primera pregunta que us vull fer és si aquests corriols de llegenda són aquí a l'Alt Maresme i si hi ha corriols que tenen llegendes, no? És la primera pregunta que us vull fer, no? Això t'ho pot respondre el mestre. Sí? No, el mestre de la muntanya. No. Hi ha mestres dels que jo he après molt, també, de fet. Ens fem un fart d'anar per corriols, i sí que és cert que hi ha llegendes a Catalunya, n'hi ha moltes, i aquí ens feia molta gràcia lligar la muntanya, els corriols, que són senders petits, no com les pistes, que són més amples i més transitats. Mira, perdona, Joan, ara n'estem veient algunes imatges del curt que es veurà avui, eh? Sí. No fem gaire spoiler, però unes imatges, eh? No, la idea era portar la gent, a través d'aquest curtmetratge, en aquests llocs on es donava la llegenda. I sí que són, evidentment, de l'Alt Maresme. N'hi ha de Calella, n'hi ha un de Calella, fronterer amb Sant Pol, però també ens va semblar que tocava posar-hi Calella. Clar. Tot i que Calella és un terme petit i els corriols estan molt clars, però també li van poder posar. Sobretot Tordera. Sí. Tordera surt molt en el... Sí, és que Tordera té un, clar, que el té molt un terme gran. Municipal gran. Clar, té un terme municipal molt gran, no? Aquest corriol proper a la nostra ciutat, com deies tu, entre Calella i Sant Pol de Mar, quina llegenda... Doncs sí, quina llegenda té? És una llegenda que vam titular de Foc a la cua del llop, que parla de quan els llops anys enrere baixaven fins a la platja, de quan hi havia llops en aquí, perquè els atreia el seu que hi havia en les fustes amb els que pujaven les barques. I com que el seu aquest era producte d'animals, els dos baixaven a menjar aquest seu. Yeah. I llavors la gent els espantava amb foc. Uh-huh. Això ho expliquem. De fet, la idea del curtmetratge era explicar la llegenda tot caminant pel corriol que t'hi porta. Aquesta és una mica la idea. Sergi, tècnicament com us ho heu fet? Complicat, perquè pensa que nosaltres, si podem dir productora, som una productora petita, no? Som dos persones, en quant a material i pressupost doncs no és gaire excessiu, llavors simplement amb un mòbil i ja està, i el so ambient amb el mateix mòbil, la veu en off amb el micròfon del nostre estudi, si podem dir-ho així, i d'aquesta manera doncs gravar aquests planos en format, sobretot traveling, que és això de càmera fixa en un eix lineal cap endavant, en pla general, i un pla més fixe i més proper en el final de cada escena. Sí. Ara, és que sóc molt meticulós i sempre li dic al meu pare, jo m'encarrego de l'edició del curtmetratge i sempre li dic, necessito mínim un mes
per l'edició. Jo sempre li demano i ell, òbviament, accepta. Eh? Ja. I totes aquestes llegendes, com us ha sigut fàcil documentar-vos, trobar informació de tots aquests corriols que porten cadascun d'ells la seva pròpia llegenda? Ha sigut fàcil? Sí, de fet, sí. Vam haver de fer una tria, perquè n'hi hem posat al final 7. Uh-huh. De fet, si n'hi podies posar fins a un centenar, n'hi ha moltes de llegendes de Catalunya i de molt interessants. I això que ens hem quedat només en aquí l'Alt Maresme. Si te'n vas al Baix Maresme o surts de la comarca, evidentment la cosa es multiplica per molt, però sí que ens va fer gràcia perquè vam trobar tot una mena, com t'ho diria, un ventall de llegendes prou diferents unes de les altres com perquè tinguessin aquest interès, no? Mm. Però sí que va costar una miqueta triar, tot i que inclús n'hem posat alguna que no és llegenda, però que, per exemple, hi ha un Pi de les Tres Branques a Pineda, que no sé si la gent el té. Sí, el Pi de les Tres Branques. Què passa al Pi de les Tres? I què expliqueu aquí? Aquí expliquem, doncs, hem posat el text d'una cançó molt coneguda, d'en Jaume Piques, que es diu justament el Pi de les Tres Branques, i el text ens va semblar... Mira, ara ho estem veient, justament ara estàvem veient aquesta, sí, sí. Doncs ens va semblar que era molt interessant posar-hi aquest text d'aquesta cançó, que de fet és una cançó treta d'aquella poesia del Pi de les Tres Branques de mossèn Cinto Verdaguer, però sí que d'alguna manera, doncs, això no és llegenda, això és una realitat que tenim. Uh-huh. I perquè també la gent el conegués, doncs va semblar incorporar-ho en aquest curtmetratge, no? Uh-huh. I bueno, complicat perquè la tria, sobretot perquè no volíem fer el típic curtmetratge llarg, no? Que només el típic de National Geographic, que dura mitja hora, una hora, que és imatge i explicar, sinó que volíem fer un curtmetratge d'aproximadament 10 minuts, que ho hem aconseguit, i fer 10 minuts on en aquests 10 minuts expliquis doncs molt, i hi hagi molt de contingut i s'entengui a la perfecció. I jo crec que és lo important. El cap i a la fi és explicar el millor possible en el temps adequat. Quant dura el curt? 10 minuts. Sí, 10 quasi 10 minuts. 9 minuts 53 segons, exactament. Sí, sí. Clar, això es fa curt, eh? Sí. Mai sí, millor dit, sí, és un curt, no? Sí. Però es fa curt, segurament es farà curt, sí, no? Sí, però ens portem molts d'anys anant a veure el festimatge, els curtmetratges que hi projecten, i a vegades en veus de 20 i pico minuts i, francament, doncs, vam trobant aquí una miqueta quina era la manera millor d'optimitzar doncs, aquest temps i fer un curtmetratge. Però també depèn de l'argument, no? Correcte. També és veritat que sempre és millor que la gent es quedi amb una miqueta de ganes, correcte, no? Sí. Que no pas sempre... Tot i que el curriol el vam gravar en pla seqüència, que és a dir, sense talls, però vam triar un tros maco i més curtet, que no fos tot el curriol sencer, que potser això s'allargava encara més. Yeah. El que és molt interessant del curtmetratge és que tots els curriols que surten a cada llegenda són reals. Vull dir que vam anar a trepitjar aquell corriol concret. Vull dir que no hi ha un muntatge en aquest cas, sinó que està tot treballat. Heu hagut de fer molts quilòmetres, heu caminat moltíssim. Abans no ha sigut una realitat aquest curt. Hem hagut de caminar, però també et dic que el cotxe ha ajudat, eh? Aquí, en aquest cas. Sí, perquè havies d'anar allò. El cotxe no surt al curt, eh? No, però surt com a mitjà. Exacte. Ha ajudat bastant. Sí. Clar, jo us preguntava pel tema de la documentació, no? Ara també, abans de començar l'entrevista, recordàvem aquest llibre del Daniel Rangil, no? Mitologia dels Països Catalans, que és posterior. De fet, és un llibre posterior al vostre curtmetratge, eh? Sí, el que passa que també t'he de dir que amb en Dani, evidentment, som molt amics de tota la vida, i sí que hi ha textos trets dels llibres anteriors que havia fet en Dani, sobretot aquí del Montnegre. Perquè, a més, ell ha fet una investigació bestial, brutal, a part d'en 140 persones del Montnegre durant molt de temps, i aquesta transmissió oral de llegendes i de coneixements i d'històries, doncs ha estat molt útil. Avui, en acabat de la projecció del curt a 2:45 de la tarda, hi faré un col·loqui, no? Hi haurà una espècie de... Sí. De fet, t'ho hem d'explicar millor, perquè quan diuen curtmetratge i col·loqui, de fet és com es va fer, que això ho expliquem perfectament tot, els detalls de com es va fer, es projecta i llavors hi ha un col·loqui. I després hi ha una mica de pica-pica, evidentment. Portarà ratafia seva, òbviament. Sí, evidentment. Sí, coses de... La ratafia que feu vosaltres, sí, la faig, de les herbes que aneu recollint quan aneu a caminar, no? Correcte. 40 dies de sol i serena. Correcte. És per Sant Joan. I la nit de Sant Joan s'hi pot fer, doncs, fer-se la barreja, que és quan toca. Molt bé. Sí. Doncs suposo que l'entrada és lliure per tothom avui. Sí, tothom pot venir a Can Saleta a partir de 2:45
de la tarda, aquest passi d'aquest kurd, el Joan i el Sergi Ferrer, el Sergi que l'hem tingut durant moltes setmanes aquí a la casa. I jo encantadíssim. I que trobem, jo trobem a faltar, Sergi, no sé com ho hem d'arreglar-ho això, però volem el Sergi, eh? Volem que torni el Sergi, que ens ha acompanyat i hem estat encantats de tenir-lo aquí a la casa. Gràcies a vosaltres, Sergi. Doncs escolta, que vagi molt bé. Voleu Merci. Acabar dient alguna cosa a la gent que us veu i us escolta? No, jo voldria agrair sobretot a Òmnium la possibilitat de permetre això. Evidentment és Òmnium, és Calella Marxa, que també s'hi ha ajuntat, i l'Ajuntament de Calella, evidentment, doncs, que permeten que puguem transmetre això, compartir-ho sobretot, que és molt important. Jo pels joves, sí, tant. Un missatge simple i senzill: feu activitats amb els vostres familiars, sobretot pares i mares, que és el més important. I tant sobretot, que sí. I et t'omplena moltíssim. Ai, quina enveja que em fas. Jo, que el meu camp a les seves aires, no hi ha manera de rescatar-lo. Escolta, estic pensant que fins i tot aquest curt està passant-lo a les escoles, no? Perquè el jovent també vegi, bueno, aquest paratge idíl·lic que tenim aquí al voltant i que moltes vegades no... De fet, és coneixement. No coneixem, sí. No? I tant que sí, no? Bueno, que vagi molt bé. Gràcies. Que vagi molt bé avui a la tarda. Moltes Joan gràcies, i Sergi, gràcies per venir. Gràcies.